Parlem de futbol, però no saps de futbol, així, en la Fira del Llibre de València, perquè tenim amb nosaltres Alfonso Gil, que ens va presentar Amunt, l'apassionant història del València Club de Futbol. Alfonso, benvingut, gràcies per estar així. Moltes gràcies. Futbol i alguna cosa més, no? Sí, un poquet més, no? Jo crec que estem fent un llibre, o hem fet un llibre, que està un poquet a meitat camí entre una història cronològica, una història de dades, una història com si fos un manual, i una reflexió o interpretació personal de lo que ha sigut la història d'aquest club. I en eixe, a meitat d'eixe camí és on s'ha fet aquest llibre, que és un poquet una reflexió, una interpretació i un voler transmetre a la gent el que ha suposat el club per a molta gent. Per a molta gent i per a tu també, també, que eres valencianista. Sí, per a mi també. És a dir, jo crec que el sentir que jo he posat en aquest llibre és el que compartís amb molta gent, que ho ha viscut molt més enllà del resultat, dels gols, de les dades, dels títols, el que ha suposat per a la vida de moltes persones esta passió, i per això el llibre es diu Amunt, l'apassionant història del València. Perquè què ha suposat per a tanta i tanta gent el València durant aquest quasi segle d'existència? Pues al principi va ser una innovació, una novetat, però a partir dels anys 40, després de la guerra, en l'època de la immediata postguerra, el club va créixer exponencialment i en aquest moment va entrar en la vida de la gent a nivell familiar, a nivell social, a tots els nivells íntims, satisfaccions, penes, alegries, la gent que plorava, la gent que gaudia de lo que era el futbol, i ha entrat a formar part de la vida de molta gent, i també en una transmissió a través de generacions, i per una altra banda, pues un fenomen en implicacions socials, polítiques, econòmiques, culturals, que ha protagonitzat molts aspectes de la vida valenciana els últims anys. Que ultrapassa absolutament el que és el món de l'esport. Va molt més enllà de lo que és el futbol. El futbol, jo diria que de vegades és un pretext, i al voltant d'això s'ha generat, pues, lo que t'havia dit, no? Una cultura, unes implicacions socials, un transfons econòmic important, implicacions polítiques, hasta la religió, tot està en l'entorn d'eixe València com a part nuclear d'una societat. Per què et planteges escriure este llibre? Pues este llibre el plantejo perquè jo havia escrit llibres molt més basats en la història cronològica, en les dades, que a lo millor són llibres que estan molt bé per a recabar informació, però faltava un poquet més d'implicació personal en la interpretació, sobretot, d'aquesta història, de tractar d'explicar per què aquesta etapa és bona, per què aquesta etapa no ho ha sigut, què ha tingut de roïn un moment determinat, què ha suposat la circumstància del València en determinades èpoques, i això era una cosa que a mi me faltava un poc. No? No és un llibre que siga tampoc una reflexió personal ni una interpretació, ni és un llibre de memòries, però sí que és un poquet caminar entre aquestes dues rutes paral·leles que n'hi havia abans. No vull acabar l'entrevista sense preguntar-te quin és el millor record que tens del València Club de Futbol en tots els anys de la història del València, evidentment durant la teua vida. Bueno, jo tinc dos records, un de quan era molt jove, que és quan el València va guanyar la Lliga de l'any 71, que jo tenia 13 o 14 anys i això me va impactar, i després d'una llarga travessia per el desert, jo crec que n'hi ha un moment màgic, que és al principi del segle XXI, de l'any 2000 als 2004, del 99 al 2005 més o menys, quan el València troba el millor moment de tota la seva història, i vivim un poquet en la confiança del retorn, que no sé si arribarà algun dia, però per lo menys se quedem en que això ho hem viscut i no està molt lluny. Confiem en que torne, i mentrestant ens quedem en llibres tan interessants com este Amunt, l'apassionant història de València Club de Futbol, escrit per Alfonso Gil i publicat per Drassana. Alfonso, moltes gràcies per haver estat així. I que, per cert, és el primer que s'ha escrit en valencià al voltant de la història del valencià. Que també té molt de mèrit. Alfonso, moltes gràcies per haver estat així. Gràcies.